Hola a tots. En termes de ceràmics, ja heu vist que ens estem desfent de l'estoc, lo que seria pues, que estem jubilant a totes les abueles que teníem. Bueno, encara tenim per ahí aparejo que corre no corre, i Marcelino m'ha dit, pa que jugues bé este xic n'hi ha que posar-li un samarro a costar que correga com un negre, i bueno, aprofitant que ja ho sabeu tots, han fitxat al Pape Gueye en l'ajuda també del nou sponsor Pape García i hem desenvolupat esta nova línia de papes. Realment el tenim fitxat fa mesos, però quan ja s'ha enterat Robert Pires me crida i me diu: Presi, Gueye és gay. Robert, i a mi què collons m'està contant? Jo, mentre siga bon professional, jugue bé i no siga un delinqüent com Semedo, que ni ell ni el mànager eren gais, però me la van clavar bé. I me diu: no, Presi, que Pape Gueye realment en francès se pronuncia Pap Gay. Pap gay. Pues de puta mare, tu ara sí que tenim de tot, perquè tenim restaurants, el ceramista, el Basco, el Corner Sport Bar, el museu, i ara damunt tenim un pub gay.